Stood by the bus stop with a felt
Gristein. Continua Gristein, que Robert per l'esquerra, per ell la pilota, podrà centrar Robert, atenció a la centrada, Robert, Lineker que remata i gol, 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 gol! Quin gol que ha marcat Lineker, a centrada de Robert, quina jugada a l'atac del Barça, aquest contraatac, conduït per Gristein, Robert, i la rematada de Gary Lineker que fa que apareixin mocadors blancs a la graderia. La repetició del gol, la jugada de Robert, la centrada i Lineker avançant al seu marcador introdueix la pilota al fons de la xarxa d'Amador. Al minut 12 el Barça guanya ja per Lineker. Espera que l'ajudin en l'atac, ho ha fet per Eusebio, passar per Eusebio una mica forçada. Ara Salinas aguantant molt bé la pilota dins l'àrea, contribueix Salinas, bona jugada, Salinas, quina jugada, Salinas, i Lineker, gol, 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 gol! Quina jugada, Salinas, Lineker! La primera i millor jugada Salinas al tot el partit, li ha donat una jugada d'hora Salinas, Julio Salinas a Gary Lineker, i aquest acaba d'aconseguir el tercer gol del Barça. Vegin la jugada de Julio Salinas, no havia fet res des que havia començat el partit, però en l'últim minut d'aquesta primera part, aquesta jugada, la centrada i Lineker que no perdonen aquesta zona. 3-1 guanya el Barça, minut 45 de partit. Vaquero, atenció, Lineker que s'aporta la pilota, Julio Salinas, atenció, Julio Salinas que podrà centrar, Lineker que remata i gol, gol, ha marcat Lineker, el jugador que més mèrits havia fet per aconseguir el gol, ha estat qui acaba de batre la porteria de Rasmussen al minut 25, després d'una errada de la defensa, s'han aprofitat Julio Salinas, i ha aconseguit, veiem com Julio Salinas molt ràpid, s'avança el porter Rasmussen, fa aquesta centrada que Gary Lineker pot ficar en col·laboració amb Björn Christensen o amb Ripper al fons de la porteria de l'equip de l'Aarhus. 0-1, veiem la repetició de la jugada just en l'instant que es produeix el primer canvi en el Futbol Club Barcelona. Llançament, atenció per Lineker, rebot Lineker en posició correcta, Lineker davant del gol, ha marcat Lineker, aprofitant la primera pilota que li arriba a l'interior de l'àrea i ha aconseguit batre Arconada al minut 6 de partit. Gary Lineker al minut 6 aconsegueix 1-0, veiem aquesta jugada, Lineker s'emporta en avantatge la pilota sobre Larrañaga i aconsegueix batre per baix el porter Arconada. 0-1, resultat preocupant de cara al partit de tornada. Julio Alberto pensant molt malament la pilota, Robert mira de tocar la pilota, atenció a Vaquero cap endarrere, Lineker, gol! La passada de Vaquero a Lineker, no ha perdonat Lineker dins l'àrea en aquesta jugada que en un principi semblava que el Barça res no podia fer. Vaquero ha lluitat per una pilota i el gest de Lineker prou expressiu després d'haver aconseguit el gol de l'empat al minut 36. Vegin la repetició de la jugada, el cop de cap errat a càrrec de Mladenov. Vaquero veu com Lineker puja a l'atac i aquest sense deixar que la pilota pràcticament toqui a terra, l'envia al fons de la xarxa.